L'Ajuntament d'Amposta ha presentat la proposta guanyadora per a reformar el complex industrial del Molí de Cercós. El principal objectiu d'aquesta reforma és convertir aquest espai en un punt turístic de referència. Tant és així que albergarà l'àrea administrativa de l'oficina de turisme, un restaurant i un centre de serveis cicloturístics. La recuperació d'aquestes cases és una peça més del projecte de turisme sostenible del Pla de Sostenibilitat Turística en Destí. Per aquí la idea és que acabi passant la Via Verda Valdezafán, per tant, aquestes cases han d'acabar tenint molt de sentit pel que fan aquest projecte global, no? Vaixell, turisme fluvial sostenible, turisme en bicicleta sostenible i rehabilitació, no? Al final el que han fet ha sigut acabar conjurant un projecte que penso que serà molt interessant. El projecte guanyador ha estat el de l'arquitecte Carles Brull, arquitecte que també ha estat vinculat a la rehabilitació de la façana fluvial i de la celòquia. Una proposta que intenta compaginar el turisme, la sostenibilitat i la recuperació del patrimoni històric. A més, es posa en valor aquest espai declarat com a bé cultural d'interès nacional. Bé, la proposta que presentàvem al concurs intenta compaginar per un costat l'encaix del programa funcional, que com ha avançat l'alcalde tindrà una part destinada a atenció turística, atenció al visitant, punt d'informació turística, una altra part dedicada a serveis de cafeteria, restaurant, que són importants en un conjunt com aquest, i una altra part dedicada de manera específica a donar servei a l'activitat cicloturística dintre d'aquest recorregut que passaria, de la ruta que passaria per Castell. Aquestes obres de reforma compten amb un pressupost de prop de 900.000 euros, una part dels quals estan subvencionats pels fons Next Generations. A més, s'han destinat 46.000 euros per a la redacció del projecte executiu.